Bé, bon dia a tothom. Anem a procedir amb una puntualitat extrema, perquè són realment les 8:45. En aquest cinquè esmorzar estratègic que en diem, i que va venir precedit per uns esmorzars que vam fer sobre el World Mobile Congress, un altre sobre el Banc de Sang, un sobre el Centre de Formació d'Innovació en Cirurgia No Invasiva, que va incloure una pel·lícula en 3 dimensions, un altre sobre Smart Cities, etc. El d'avui, per això, és un esmorzar una mica diferent, perquè jo el qualificaria de fi d'una etapa i d'entrada en una etapa de transició. És el fi d'una etapa que va començar aproximadament el 2008, amb l'alcalde Hereu i quan el president de la comissió executiva era el Jordi Williams, que es va fer una proposta per fer un pla estratègic nou en el conjunt de l'àrea metropolitana de Barcelona, segurament ho recordareu. Els protagonistes d'aquesta etapa van ser la senyora Maria Reig, que va presidir la comissió de prospectiva i que va fer un gran follon mobilitzant molta gent de Barcelona i que, de fet, va acabar amb el Pla Visió 2020, que es va aprovar el desembre del 2010, i l'altre gran protagonista del pla va ser el senyor Carlos Losada, que està aquí a la meva dreta, i que va coordinar la comissió estratègica, que és la complicada també, perquè és la que està encarregada de posar o de traduir en idees i en projectes els objectius que es marcaven al Pla Visió 2020. El resultat ha estat, doncs, interessant, i us ho comentarà després, una sèrie de projectes que es troben en una fase de posta en marxa. Alguns dels presidents que hi van treballar es troben avui aquí, no sé on són, però algun l'he saludat, i per tant els hi hem d'agrair de nou el fet que hagin estat treballant durant tant de temps, durant 2 anys, un any i pico exactament, amb una gran il·lusió i amb una gran dedicació. Ara, després d'un any que tenim ja el govern metropolità, per cert, va ser una vella proposta del pla, això de tenir un govern metropolità, és temps de començar una nova etapa amb noves idees i noves persones que tindran la nova responsabilitat de primer nivell en el conjunt d'aquesta àrea metropolitana. Jo crec que l'àrea metropolitana està necessitant més que mai una definició clara del que vol ser. De fet, no conec cap metròpoli important del món sense compartir una visió entre els alcaldes de l'administració pública i les institucions de cap allà on es vol anar, amb quins objectius es compta i amb quins sectors. I aquesta nova etapa ha de tenir molt clar una cosa que jo crec que és fonamental i que no sé si la tenim prou assumida, és que no es tornarà en els escenaris antics. Jo crec que això s'ha acabat. Els que han estat vigents els últims 3 anys ja no tornaran i, per tant, ens estem movent ja en entorns diferents. Tot el món s'està movent en entorns diferents. En entorns en què les metròpolis jo crec que tenen més coses a dir que abans. I això és important. Però perquè les metròpolis tirin endavant fa falta una sèrie de condicions, bàsicament, que s'organitzin, que s'adaptin a aquests nous escenaris i que prenguin decisions. Tinc la impressió que hi ha una cosa, ara diré una cosa que és negativa, però no vol ser-ho, que és que Barcelona ja no està a l'àrea metropolitana, ja no estem a la cresta de l'ola. I això ens ho hem de començar a creure, perquè sempre encara estem pensant molt, tenim el nostre imaginari encara amb el 92 i l'onada i tota la pesca, quan érem realment un referent mundial. Només falta donar un cop d'ull a l'últim rànquing de la Brooklyn Institutions, en el qual Barcelona passa, en pocs anys, d'ocupar el lloc 61 al lloc 298, i estem parlant d'un rànquing de 300, perquè us ho situeu una mica. Segur que trobaríem molts rànquings més galdós, amb resultats més bons, segur. Però jo crec que és bo que per començar a actuar prenguem nota que hem de treballar molt perquè estem en el lloc on estem. Aquesta nova etapa té una missió important, que és tornar a generar visió, tornar a generar sobretot il·lusió, amb uns projectes com l'URSS de Barcelona que necessita per reubicar-se plenament en aquest món en què estem immersos. A mi se'm fa difícil imaginar que una gran metròpoli com Barcelona pugui funcionar sense un pla estratègic. Ara bé, també és veritat que un pla estratègic no pot ser mai un pla de segona taula. Jo amb això crec que és important. No té cap sentit. Un pla estratègic o és un pla que realment és un instrument de govern, un eix de govern, on posar els grans projectes col·lectius, on actuï com a palanca de canvi, o de fet la seva utilitat és relativa. I això requereix una condició ineludible, que no sempre es dona, que és un lideratge certament compartit, però un lideratge efectiu i públic. Jo crec que aquest és el repte veritable de la nova etapa. Bé, per aquests raonaments, hem cregut oportú reunir en aquest cinquè esmorzar
a dues persones que les coneixeu prou bé, jo crec que per això hi ha tanta gent avui aquí, que han treballat molt per Barcelona i que s'han compromès molt amb la ciutat i amb Barcelona. Els hem preguntat una fórmula, els hem preguntat una cosa clara, què hem de fer per tirar endavant, quins són els propers passos, on estem, les seves reflexions. El Pep Roig, que iniciarà el tema, és una persona que és, jo crec que és el ciutadà de Barcelona, que té un càrrec més alt en la projecció internacional, perquè és ni més ni menys, deixa'm agafar el paper, que és el secretari general de l'Associació de Ciutats i de Regions del Món, secretari general de Ciutats i Governs Locals Units, és això, no? Aquesta de la xarxa, ja ho sabeu, el més important del món. Va ser elegit a un concurs l'any 2012, després d'un rigorós procés de selecció. Prèviament, abans havia estat a Metròpolis, com a membre fundador, com a secretari general, com a director, em penso, i abans encara, que és que quan ens vam conèixer va ser tècnic de la Corporació Metropolitana amb diferents càrrecs. També ha sigut professor d'urbanisme o de planificació urbana a la Universitat de Barcelona i també ens vam conèixer molt com a director de la Universitat de Barcelona. Ell ens parlarà, suposo, ens farà una pinzellada de què està passant al món i les metròpolis, quin és el paper que tenen, quina és l'agenda que hi ha. En segon lloc, tenim en Carlos Losada. Carlos Losada ha sigut un gran president de la Comissió Estratègica del Pla, ha sigut l'home que ha coordinat d'alguna forma les 6 comissions que hi ha hagut. Ell és doctor en Ciències de la Universitat de Ramon Llull, Ciències de la Gestió, llicenciat en Administració d'Empreses, és llicenciat en Dret per la Universitat de Barcelona, diplomat per la Kennedy School of Government de Harvard, ha treballat anys a la Generalitat de Catalunya, per tant coneix molt bé el sector públic, també havia estat i va crear empreses, per tant també coneix molt bé el sector privat, i és directiu, forma part del Consell d'Administració de diverses empreses, i de diverses empreses, algunes amb finalitat de lucre i altres sense finalitat de lucre, que també és el més important del món. Haig de dir que és un home profundament compromès també a Barcelona i que ens ha sigut una utilitat extrema per aquesta tasca, que és la més complicada que té sempre un pla estratègic, que és passar a posar fil a l'agulla i passar les grans idees al món en què estem. Bé, la idea seria que el senyor Josep Roig es comenci la seva intervenció amb un quart d'hora, 20 minuts aproximadament, explicant-nos una mica com està el món i les metròpolis. Després, Carlos Losada liderarem, que també parla uns 20 minuts sobre quins són els next steps de Barcelona, una mica, com està la llum una mica del que ha explicat el Losada, i fins a les 10, vull dir que a les 10 aquí ens tanquen a les 10 el local aquest, doncs jo crec que serà molt important que, aprofitant que esteu aquí persones molt rellevants i molt compromeses, doncs fem un debat el més intens possible i amb el més idees possibles, a fi de feta de veure si ens engresquem tots i tirem una mica endavant. Moltes gràcies i ara cedeixo la paraula al Josep Roig. Molt bé, moltes gràcies. Realment, quan el Francesc Santacana demana alguna cosa, un no s'hi pot negar. Jo crec que l'àrea metropolitana de Barcelona està molt contenta que el Francesc Santacana durant tants anys hagi demanat tantes coses en aquesta societat i se n'hagi sortit. El tema que em va proposar no és un tema gens fàcil en aquest moment. L'agenda global de les ciutats jo diria que s'ha ampliat enormement els últims anys. Quan el 2008-2009 la població urbana mundial va passar a ser majoritària, jo crec que es va produir un canvi de mentalitat, una presa de consciència de que els processos d'urbanització, la urbanització era inevitable. Fins llavors encara hi havia gent que pensava que es podia muntar un cert equilibri entre les àrees urbanes i les àrees rurals. Jo crec que això ha passat i, per tant, la importància de les ciutats s'ha reconegut a tot arreu i sobretot en l'agenda global. Per tant, des d'aquell any jo crec que tots els que estem en associacions com la meva hem notat que qualsevol tema mundial en aquest moment deriva cap a les ciutats. És a dir, tant si es parla de la fam com de la pobresa, com de la sostenibilitat, la mobilitat, les infraestructures, qualsevol tema té la derivada cap a les ciutats. No estic segur, i després en parlarem, que aquests grans temes mundials després baixin a donar responsabilitats prou suficients als governs locals per resoldre'ls, però aquest ja és un altre tema. La conversa d'aquest matí, per tant, intentaré limitar-la a 3 o 4 punts que m'han sortit de manera bastant espontània. Jo diria una mica a mig camí entre que estic bastant a fora d'aquí i alguns dies aquí, i per tant és una barreja de temes que venen de fora i de sorpreses que m'emporto quan arribo en aquest país i llegeixo els diaris. Llavors, quasi bé el que m'agradaria més aquesta matí transmetre una certa il·lusió de que Barcelona té possibilitat de ser una mega regió global, amb un projecte engrescador de futur. Forma part d'un club
del Club de les Grans Ciutats i de les grans regions, de les grans megaregions, que segons molts en el segle XXI seran actors fonamentals en molts temes, en política, en societat, economia i cultura. Ens falta fer una cosa, per això que és difícil, que el Santacana ho deia, tenim que coliderar un projecte de el que es considera la megaregió número 16 del món, que inclou 29 milions de persones al voltant de Barcelona. Com poden comprendre, quan dic 29 milions de persones al voltant de Barcelona, ja vol dir que m'estic saltant totes les fronteres administratives existents i totes les petites discussions que puguem tenir sobre l'àmbit de Barcelona. Ja no estic parlant de l'àrea metropolitana, estem parlant d'una altra cosa. Però, com deia el Santacana, si no fem aquest canvi d'escala, jo crec que difícilment podrem competir i acabarem en el lloc 298. Per tant, la primera reflexió que voldria fer és que tenim que fer aquest canvi mental d'escala que va molt més enllà de totes les fronteres que puguem imaginar. Bé, el primer tema que volia assenyalar és el tema de la governança, que està molt lligat a aquest que deia. I el que faré en cada tema és recomanar també un llibre, perquè està inspirat una mica algunes idees d'alguns llibres que surten. El primer llibre que recomano sobre la governança en aquest moment al món és un llibre d'un tal Benjamin Barber, que és politòleg, que està a punt de publicar un llibre que diu «I si els alcaldes dirigissin el món?». És un tema interessant i per mi encara és més interessant perquè un americà politòleg que mira el món veu CGLU i diu «Escolti, el món està canviant, les ciutats tindran un paper més important que els estats». Diu «I a més, vostès no ho saben i no ho sap molta gent al món, però el Parlament de les Ciutats ja està mig fet. És la CGLU, Ciutats i Governs Locals Units. Llavors, jo el que vull afegir aquí és que sàpiguen vostès que això té la seva seu a Barcelona. Per tant, dins d'aquest projecte de futur, és important saber que durant els anys durats de l'àrea metropolitana de Barcelona, etc., vam lograr treure en aquesta ciutat la seu dels governs i Ciutats i Governs Locals Units, que també per la seva informació, també els diré que en aquest moment ha lograt també que hi hagi un acord amb la que era l'Organització de les Regions Mundials i que també el secretariat l'estem portant aquí. Per tant, com si diguéssim, aquí podem tenir el Parlament de les Ciutats, de les regions i una mica en un món en què està canviant, en què el paper d'aquestes ciutats canviarà. El títol que dona el Benjamin Barber i que jo crec que és interessant que el diem avui aquí, i ho diu ell, no ho dic jo, un títol que diu de la independència dels estats a la interdependència de les ciutats. Val la pena que ens mirem el món en funció de la interdependència de les ciutats. Aquesta seria la primera peça. Jo crec que seria interessant que féssim aquest canvi de mentalitat, aquest canvi de pensar què passaria si la nova governança global es basés en la interdependència de les ciutats i com ens imaginaríem una Europa dividida en aquest sentit i quin programa tindríem que tenir a l'àrea metropolitana de Barcelona si fem aquest canvi mental. Jo crec que aquesta és la primera cosa que voldria llançar aquí. Per tant, és un canvi d'escala important. El segon tema, i seré molt breu perquè alguns enllacen amb coses que ja s'estan fent. El segon llibre que recomano és un llibre del Lord Heseltine, que és un informe que ha encarregat el primer ministre Cameron, que es diu Ni una pedra sense moure buscant el creixement. Aquest Lord Heseltine és un ministre conservador de l'època de la Thatcher i jo crec que és una de les defenses més fortes que he vist darrerament de la descentralització del paper del partenariat públic-privat, de totes aquelles coses que el Francesc Santacana ha defensat durant tants anys, dels plans estratègics, de moltes d'aquestes coses, des d'un punt de vista d'un personatge que és empresari però que era polític conservador i que està defensant que Anglaterra s'ha centralitzat massa, que si volem sortir de la crisi tenim que tornar cap a una descentralització i donar més força a el que són els partenariats públics-privats a nivell local, donar més força als plans estratègics explícitament, donar més força a la col·laboració público-privada i necessitem, diu coses que jo crec que són molt interessants per a la nostra regió, que alguns també ho hem dit, el pla estratègic també ho hem dit, necessitem una estratègia industrial, seguim necessitant una estratègia industrial. La inspiració de l'economia segueix venint de les ciutats.
la innovació empresarial, per exemple, algun comentari que fa, jo crec que també aquest el vull remarcar, no és únicament el sector privat que està innovant, pensem que el sector públic també. Jo crec que últimament veig una dinàmica d'atac allò sense pensar-hi gaire sobre tot el que és el sector públic. Home, sort que tenim sector públic a Europa, vull dir que ara no el tirem per la borda en molts temes, perquè em sembla que també, i tots sabem que hi ha molta innovació que s'està produint al sector públic. L'estabilitat institucional és fonamental, retornar el finançament del govern central cap als governs locals. Ell defineix un concepte de Local Enterprise Partnership, que una mica a mi em recordava, Francesc, tots aquells intents que van fer de tenir una agència de promoció econòmica metropolitana. Jo crec que aquest tipus de coses es tenen que repescar. El model que nosaltres fèiem era molt semblant a el que s'està defensant en aquest cas. Preparació de plans estratègics per a les economies locals, intentant que siguin àrees econòmiques funcionals. Tots aquests temes estan sortint. Per tant, la idea, l'eslògan que trec d'aquell llibre i que ell utilitza, diu les ciutats, ell diu les angleses, però espero que també les nostres, diu les ciutats bateguen amb energia, deslligem-les. Aquest és el seu eslògan. El tercer punt que volia mencionar, un llibre, un informe més aviat, recient aparegut, fet pel Brookings Institute també, que es diu Metro Trade, o sigui, l'exportació metropolitana. Les ciutats tornen a les seves bases, a les seves arrels, a l'economia global. I és una defensa forta del paper de l'exportació. És a dir, probablement hi ha altres coses que es tenen que tenir en compte, però en aquest moment, tal com està l'economia i en la situació que estem, en la que ja no podem ser ni proteccionistes, ni devaluar, ni fer res, jo crec que ens queden poques coses més que exportar. Per tant, reflexionar una mica sobre el paper de les ciutats en l'exportació, crec que també és un tema important. Són les ciutats les originàries del comerç. L'exportació a les àrees metropolitanes al mateix temps és una causa i una conseqüència, és a dir, reforça el tema metropolità. Per tant, en aquest tema jo crec que tenim que fer un esforç. El nostre amic Joan Trullent, que ha fet informes sobre l'àrea metropolitana, és un tema que l'obsessiona molt. Jo crec que val la pena mirar-se'l amb calma. Tenim que intentar que l'exportació sigui de sectors nous i, sobretot, el que tenim que mirar és que l'equilibri de la balança de pagaments no vingui de la davallada de la demanda interna. Tenim que exportar més, això sobretot. I jo crec que aquí també val la pena fer l'esforç, i ho estic posant perquè, si això és el més important, home, intentem que les polítiques que fem en altres àmbits no ens hipotequin la nostra exportació, ni cap al reste d'Espanya, ni cap al reste d'Europa, ni cap al reste del món. I aquí també vol dir que hi ha una sèrie d'infraestructures que potser en un moment determinat les decisions d'infraestructura es van fer més cap a altres tipus d'infraestructura, i ara sempre que em diuen infraestructures, tots sabem que en aquest moment el corredor mediterrani és important, la sortida del tren del port és important, totes aquestes coses que directament influeixen en les infraestructures del comerç exterior, també la soft, també, i les fires, i no sé, aquests dies hem tingut el Mobile Congress, és importantíssim, és a dir, això forma part per mi també d'aquest concepte d'exportar, perquè el que s'exporten són idees, són tecnologies, són moltes coses. Per tant, aquest concepte d'exportació jo crec que el tenim que recuperar, perquè de vegades és molt elemental, és el que ens explicaven a l'economia fa molts anys i sembla que de vegades l'haguem oblidat. El quart punt tracta d'una altra cosa. Ho he titulat una mica en plan economista la demanda interna, i el títol que he posat és Per una vida digna. I això està basat en un llibre que els que sou economistes ens coneixereu a l'autor, que és el Robert Skidelsky, que era el biògraf del Keynes. Per tant, això va molt amb la línia del keynesianisme, que sembla que sigui un pecat públic en aquest moment dir-se que un és keynesià. Però jo crec que algunes idees les tindrem que recuperar. Recordo una entrevista que hi va haver-hi amb el CEO de Starbucks, un americà,
que va fer una reflexió que deia, diu, esclar, diu, ara en aquest moment, diu, als Estats Units, per exemple, ningú pot pensar, quan algú suggereix que es pot necessitar, inclús a dins dels Estats Units, ja no dic a Europa, una espècie de pla Marshall, diu, ja no ho pots ni discutir. Diu, què hauria passat si no hi hagués hagut el pla Marshall? Com estaria l'economia europea? I això ho deia un CEO d'una empresa multinacional, no ho deia un economista. Jo crec que en aquest tema, a mi em toca una de les feines que tinc a CGLU dins d'aquest futur Parlament, o ja mig Parlament de les ciutats del món, em toca molt participar en grans discussions a nivell global. En aquest moment el meu president, que el president meu és l'alcalde d'Istanbul, està anomenat en el que en diuen el panel del nivell de l'agenda de desenvolupament post-2015. Això probablement és d'aquelles coses que no els hi deu sonar a ningú, però tot aquest tema és el tema dels objectius del mil·lenni, la lluita contra la pobresa al món, quina és l'agenda del desenvolupament local. Hi ha tota una discussió a nivell de l'Estat per posar al dia tota l'agenda de desenvolupament global. Aquesta és una agenda important en les discussions a nivell de Nacions Unides i el Ban Ki-moon va nomenar una trentena de persones per reflexionar sobre això. Un dels participants és el president de CGLU i jo he tingut la sort de poder estar a les reunions aquestes com a assessor. I és una discussió molt interessant sobre el tema de la pobresa i el tema del desenvolupament. I, en certa forma, et fa pensar també de vegades que no estem tan lluny, i sobretot en els últims temps, de les situacions extremes que hi ha en altres països i que la pobresa també la tenim aquí al costat. I d'alguna manera jo crec que al final el que ens estem preguntant és una mica la pregunta que es feia el Roel Skidelsky, que ha escrit un llibre que diu How much is enough? Quan és suficient? I en el fons la pregunta que es fa és quan és suficient per una vida digna? I aquesta és una altra pregunta que també tenim que fer, perquè si hi ha una cosa que en aquests moments, o dues coses potser diria, que en els viatges a l'estranger em surten sistemàticament, més que a tot arreu del món, on vagi, a l'Àfrica, a Àsia, a qualsevol puesto, dos elements claus. Un, les desigualtats socials estan creixent enormement i això està provocant problemes greus a totes les societats. I segona, la corrupció està estesa a tot arreu. No sé si una cosa és conseqüència de l'altra, tinc els meus dubtes, però podria ser que hi hagués alguna relació directa entre les desigualtats socials i la corrupció. No estic dient amb això que mal de muchos consuelo de... No és això, però que sapiguem que el sistema està portant a una certa corrupció. I de vegades jo també afegeixo que en aquest partenariat públic-privat de vegades jo dic que l'exemple més clar de partenariat públic-privat és la corrupció, de vegades s'oblida. És a dir, no solament és el sector públic, sempre hi ha algú que corromp. I això, quan vas a l'Àfrica, t'ho diuen cada dia. Diuen, escolta, sí, però qui corromp? I llavors miren cap a altres continents. Que siguem conscients també d'aquest tipus de coses. Llavors, l'agenda dels Skidelsky a mi m'agrada perquè el que fa és fixar 7 punts bàsics per una vida digna. I jo crec que una reflexió d'aquestes, per veure la part més interna de la societat, ell assenyala com a elements claus la salut, que és evident en un sentit molt ampli, la seguretat, el respecte, és un concepte que jo recomano la lectura d'aquesta part, que diu evitar les desigualtats, respectar les diferències, però també hi ha elements, jo de vegades últimament poso una qüestió que em sembla de dignitat i de respecte, per exemple, que és el tractament de la gent que ha comprat les preferents en aquest país. És a dir, això és una qüestió de dignitat és a dir, si aquesta pobra gent que li han col·locat un producte financer dissenyat per uns senyors a no sé què, a la City de Londres, que no en tenen només que 3 persones allò, els acusen de ser especuladors perquè van deixar els seus estalvis a la Caixa Laietana, això no és digne. És a dir, si en aquests senyors, quan portaven els 10.000 euros estalviats de la seva vida, els hi hagués robat algú anant pel carrer, jo crec que ho hagueren entès. Entendre que el seu banc els ha donat un producte tan indigne com aquest, jo crec que això una societat no ho pot tolerar. Llavors, de coses d'aquestes, jo crec que tornar a aquests conceptes bàsics és important. Un altre punt, el quart punt que ell assenyala, és la personalitat, que jo el defineixo com la llibertat per seguir un projecte de vida autònom. Aneu amb cuidado amb això, aquesta és una de les coses que tot arreu del món, amb aquestes diferències que dic, desigualtats socials,
hi ha una desigualtat cap als joves terrible. És a dir, molts joves no tenen futur. És a dir, no ens podem permetre... És a dir, aquí, en molts països hi ha un 60% de gent jove que no tenen projecte de futur. Jo crec que aquesta és una gran responsabilitat també de les ciutats, de donar un projecte de futur a les ciutats. Les ciutats sempre han sigut el lloc d'oportunitat, el lloc on més que la realitat hi havia una possibilitat de futur, una possibilitat de desenvolupar-se. És a dir, si no s'ha evitat la immigració del camp a la ciutat és precisament perquè hi havia aquesta idea que hi havia oportunitats. I jo sempre m'agrada utilitzar la paraula serendípia, que és allò, dius, què busca la gent? Diu, busquen alguna cosa, però normalment quan van a la ciutat troben alguna cosa millor inesperat. Aquest és el gran concepte de la ciutat i jo crec que això no ho podem trencar i sobretot no ho podem trencar per la gent jove perquè realment el futur de la nostra societat no anirà bé i per tant en totes les polítiques que fem pensem-hi molt sèriament en aquest tema. L'altre punt que ell posa, i que és evident, és tot el tema de l'harmonia amb la natura, que inclou moltes coses, però que vol dir tot el tema de la sostenibilitat, aquest té que estar a l'agenda en molts aspectes. Recupera una paraula que ell en diu friendship en un sentit més filosòfic, però que jo ho definiria aquí com el capital social, relacional, emocional, totes les relacions que es produeixen a la societat i que a la ciutat són molt evidents i molt importants. I després una altra, que aquesta m'agrada més perquè des de jove l'he tingut molt clara, i és que és l'oci versus el negoci. I té que haver també a la societat la possibilitat d'oci definit en el bon sentit. Definit com la possibilitat de treballar i dedicar temps a activitats sense un objectiu monetari. Això també és molt important. I jo crec que de vegades això s'oblida. Jo crec que la societat, si agafem una visió massa economicista i pensem que només el sector privat pot resoldre el tema de l'ocupació, jo crec que ens hem equivocat. És a dir, la nostra societat té que permetre que hi hagin ocupacions i treballs que no siguin únicament de mercat i de rentabilitat de mercat. Per posar un exemple, jo crec que els mestres de l'edat mitja no eren remunerats i en canvi complien una labor social important. Per tant, recuperem algunes d'aquestes funcions socials i jo crec que la societat té que saber remunerar aquestes activitats sense necessitat que hi hagi una economia potser massa de mercat. I l'últim punt és una reflexió que fa un Greg Clark. Greg Clark és un personatge que alguns d'aquí coneixem molt bé, que ens va assessorar amb el tema aquest de l'Agència de Promoció Econòmica, que ha fet diferents treballs per l'àrea metropolitana. És un dels màxims experts que hi ha en temes de ciutats i sempre té alguns documents interessants. Jo en recomano dos que té ell, que és un que diuen Megatrends and the World Cities and Regions, és a dir, els trens mundials i les ciutats i les regions, i una reflexió sobre les Emerging World Cities, que va una mica amb el que deia el Francesc Santacana. És a dir, reflexiona ell què tenen que fer les ciutats com la nostra, nosaltres sortim a la seva llista de les ciutats ja existents, no de les emergents, i diu què tenen que fer aquestes davant una llista àmplia de ciutats emergents que estan fent moltes coses, que estan progressant molt i com ens podem mantenir d'alguna manera. Jo de vegades sempre m'agrada recordar la resposta que el Jobim, el músic brasileny, va fer una vegada amb un periodista. El Jobim va, en un moment determinat, va haver d'anar-se'n de Rio de Janeiro a viure a Nova York per seguir la seva carrera professional. I un dia li van preguntar, diu, vostè prefereix Rio o prefereix Nova York? I la seva contesta va ser dir, Nova York està molt bé, però és una merda. Rio és una merda, però està molt bé. Jo crec que de vegades aquesta reflexió de vegades l'aplico a Barcelona. És a dir, vivim molt bé aquí, té molta qualitat de vida, molta història, la ciutat, salut, seguretat, tot això. En el fons també estem molt bé, però també tenim que fer un esforç, suposo, per tenir un projecte una mica més de futur, perquè probablement el quedar-nos quiets no ens servirà. I acabo ja, no vull estendre'm més, uns quants punts molt breus, alguns dels punts del Greg Clark per si serveix de reflexió. El creixement de la població vindrà de la immigració internacional. No ho oblidem, encara que estiguem en crisi, és a dir, sobretot no tanquem les fronteres i veiem si som una mica més simpàtics i més oberts, que jo crec, ja quasi m'ho puc autoimputar aquesta característica, no crec que siguem massa simpàtics i massa oberts, tindríem que ser-ho.
El mercat de l'habitatge, a pesar de tota la crisi immobiliària, tota la davallada, tot això, anem pensant en coses noves. La gent que ve a Barcelona encara té problemes d'habitatge, a tots els nivells, tant els executius com els altres. Per tant, no ho sé, hi ha hagut crisis, ens diuen que hem construït massa i encara la cosa no funciona. Per tant, a veure què fem amb això. No ens oblidem dels reptes de desigualtats socials i que hi ha classes socials que en aquest moment ho estan passant molt malament i que estan desfavorides i que si no fem un cert equilibri en les polítiques socials no funcionarà això. Canvi climàtic, resiliència són temes que estan sobre la taula. El clima empresarial és important també. Mantenir el suport al cosmopolitanisme. Evitem tancar fronteres, modernitzar infraestructures, també, ja sé que estem en crisi econòmica, però prioritzem una mica, mirem coses. Jo crec que es té que fer un esforç en posar en marxa fins i tot inversions que potser van plantejades, que potser van ser excessives, que no es ganen que dissenyar, però el pitjor que podem tenir és un metro que no funciona i que està mig fet. No sé, o infraestructures lligades a l'exportació, fem l'esforç, les que siguin més rendibles en aquest moment, de tirar-les endavant. Els sectors emergents, el Clark assenyala molt la importància dels sectors emergents, jo crec que també ho tenim, això. Mantenir la identitat, això és un altre tema que també no és contradictori amb tot el que he dit, tenim que mantenir la identitat, és molt important. Això jo crec que els que ens movem pel món també ho veiem. Xina, per exemple, ha fet un error greu i és que no manté la identitat de les seves ciutats. Jo com a anècdota explicaré, normalment tenim becaris que venen a treballar aquí, hi havia un becari molt eixerit que va venir aquí uns quants temps, s'ho va passar molt bé a Barcelona, i el dia que vaig tornar a veure'l a Guangzhou, ell viu a Guangzhou, dic, bueno, i els caps de setmana te'n vas a veure alguna altra ciutat, i no sé què, diu, sí, alguna vegada, però l'últim cap de setmana vaig portar els meus pares a veure una altra ciutat aquí a Xina, diu, però arribes a l'altra ciutat i és igual que l'anterior, diu, no té cap interès anar d'una ciutat a l'altra. Això també és un element, és a dir, els que hem estat a Xina des de fa uns quants anys hem vist arrasar barris sencers, perdre tota la identitat i per tant això també són coses que les ciutats no poden perdre. Millorar la governança metropolitana, jo crec que tenim que fer un esforç de canvi d'escala i mirar com fem aquest projecte una mica més gran i com abordem tots els temes de governança metropolitana. I una última, que també surt de la reflexió del Greg Clark, i que ho llegeixo, diu batallar dia a dia les relacions amb els estats i les nacions amb agendes diferents. O sigui, tenim que lluitar la nostra agenda com a governs locals cara a tots els altres governs que estan per sobre. Gràcies. Bé, moltes gràcies. És una llàstima que els esmorzars durin tan poc, perquè com he pogut comprovar, el Pep Roig, entre altres coses, és un gran conversador. Jo sempre recordo quan era jove i estava amb els pares, de vegades fèiem esmorzars que empalmàvem amb el dinar i inclús havíem provat amb els sopars, perquè hi havia teca per explicar i per conversar i per reflexionar. I aquí jo crec que ens ha donat una gran lliçó de sintetitzar en poques paraules unes reflexions que realment, ojalà les tinguéssim més sovint aquí a la nostra ciutat. Bé, i ara el senyor Carlos Lozada, doncs, li donarem que ens expliqui una mica, no sé, potser dintre d'aquest ambient, com veu Barcelona i què és el que hem de fer. Molt bé. En primer lloc, moltíssimes gràcies per la invitació i per l'assistència en un dia amb tanta pluja i amb tantes dificultats d'accedir als llocs. Me n'alegro parlar en segon lloc perquè jo hauria estat incapaç de fer el que ha fet el professor Roig, de donar aquesta visió tan ampla dels grans temes de les ciutats. A mi m'havien dit que parlés més des d'un punt personal i normalment no ho faig perquè normalment si ocupes un lloc doncs el que has de fer és desenvolupar el rol que t'ocupa, però com jo estic tancant una etapa molt llarga de col·laboració amb el Pla Metropolità, que va començar fa més de 12 anys, i ara ja seré com qualsevol dels que estem aquí, doncs sí que em permeto fer una darrera reflexió abans ja havent deixat la meva responsabilitat en el pla estratègic més personal, o sigui, ser un petit contrapunt més personal. I serà llavors limitada, reflexionada però limitada a la meva pròpia percepció.
Parteixo d'una doble actitud que per mi és molt important. L'actitud que jo tinc respecte a la realitat de la metròpolis de Barcelona és, en primer lloc, confiada, molt confiada per les seves possibilitats, voltant, parlant amb la gent, certament fa ser confiat. I a la vegada l'actitud és d'una certa incomoditat per dos actituds que considero que estan calant a la nostra societat i que són molt nocives per reaccionar. La primera és un pessimisme excessiu, el realisme cal tenir-ho, no ens podem enganyar la realitat que tenim al davant. Moltes vegades realitat que és molt important tenir en compte de pobresa real i que això ens ha de fer sensibles. Hem de deixar que la inhumanitat del que passa ens afecti, però no convertir-nos en un pessimisme que porta a una certa inacció i queixa. I l'altre és aquest sentiment que per la situació política actual sembla que la culpa de tot el que ens passa estigui fora. Hi ha una dita de l'edat mitjana que deia que tot lo dolent ve de ponent. Doncs, home, vigilem perquè potser una part segur, hi ha dades objectives, però molta part del que ens passa, molta fonament, molta causa del que ens passa, la tenim nosaltres mateixos. Aquestes actituds són les que parteixo, confiança forta, clara sobre la nostra realitat i el rebuig d'aquestes dues actituds que veig que van arrelant a la nostra ciutat, àrea metropolitana. Em demanava també, el qual em va fer il·lusió, em va dir, escolta, em parla més aviat de la teva visió. Dic, escolta, encantat, no sé el que servirà, el que serveix és el que ha dit el professor Roig, però jo us ho diré. Jo tinc, el punt de partença són els actius de la ciutat. Durant tot aquest temps no els repetiré perquè estan publicats, els hem publicat en el Pla Metropolità, però els reafirmo, simplement subratllar alguns. M'he quedat impressionat de la marca global. A Barcelona, certament, quan estàs a Xina, quan estàs a la Índia, quan estàs a l'Àfrica, té marca global. Barcelona és una ciutat global i això és una potència brutal. I no oblidem, en gran part, gràcies al Barça. Els que som pericos ho hem d'acceptar. És gràcies al Barça, en gran part, aquest ambaixador tan extraordinari que tenim pel món. No només, però en gran part. La qualitat de vida, dit per tots els estrangers que ens envolten, entorn físic, història, la cohesió social que, malgrat que està patint, continua sent un actiu extraordinari, i l'hem de vigilar extraordinàriament, la convivència. Els temes de seguretat ciutadana, tot i que tenim sempre un risc, un se'n va ara a Honduras, a Tegucigalpa, i no pot passejar. Un se'n va a Nigèria i la majoria de les ciutats no pots passejar per al carrer tranquil·lament. Això, quan venen companys tant de l'Àfrica com de Llatinoamèrica em diuen el gran valor que teniu vosaltres és que surts al carrer i passeges tranquil·lament. Això que nosaltres diem faltaria més, doncs és un actiu, és un actiu molt clar. I no oblidem que la seguretat és el bé més preciat per la gent més feble, o sigui, no té res de connotació ideològica apostar per una seguretat sana. Les infraestructures, un altre actiu, aeroportuària, portuària, que ens manquen certament. La connexió amb Europa ferroviària és evident, però és un actiu brutal que tenim, uns sectors punters, amb molts d'ells exportadors, i com deia el professor Roig és crític, talent, un bon mercat, tenim una àrea geogràfica que és prou atractiva per moltes empreses perquè vinguin aquí, serveis avançats a les empreses, capacitat empresarial, en fi, un bon grapat. Llavors, dintre d'això, dius, quina visió tens? O sigui, què és per la qual a mi m'ha agradat poder col·laborar i continuaré col·laborant en altres llocs on estigui, certament amb un altre nivell de responsabilitat. Doncs, trets que s'apunten molt en la visió 2020 que va dibuixar el Pla fa un parell d'anys. Vaig tenir també l'ocasió de treballar amb el grup de la Maria Reig i ahir, doncs, escolta'm, jo hi coincideixo molt. A mi m'agradaria d'aquí 10 anys tenir una ciutat, una àrea metropolitana més integrada i per ser més integrada, més sostenible també, no molt més sostenible. Ara, els diré una cosa que potser aquí és una mica dir, aquest somia truites, però no. Per exemple, cotxes amb gas, jo crec que d'aquí 2 anys probablement el tindrem i plegat. Simplement perquè la quantitat de gas no convencional que s'està trobant és de tal nivell que als Estats Units per primera vegada es plantegen com el substitut natural del petroli i en aquest moment es plantegen moltes cases
moltes empreses del sector del motor convertir vehicles, camions, etc., passar-los a gas. Això, el gas no és que no contamini, contamina potser només un 10, un 20% menys que el petroli, però elimina la resta de partícules que normalment són les més nocives. Doncs jo vull, això és un tret només, el del transport, però és important perquè és el gran contaminador, no ens oblidem, més que la indústria. Doncs això, jo imagino una societat en els temes de sostenibilitat medioambiental bastant puntera, molt oberta al món. Això, en Pep deia un parell de trets que per mi que els comparteixo plenament. Molt cosmopolita, molt cosmopolita. Això vol dir la capacitat de debatre un tema que és molt tabú en la nostra societat, que és el tema de les llengües. Jo crec que això és fonamental. Jo crec que hem de fer una aposta clara, evident, sobre la llengua que és pròpia nostra, que és el català, però donar carta de naturalitat a altres dues llengües. Una que també és nostra, que és el castellà, no és la llengua pròpia, però també és nostra, que és el castellà, i l'anglès. L'anglès ha de ser cada vegada una realitat més quotidiana en el dia a dia de la nostra ciutat. Això ens farà molt més cosmopolites, que siguem un lloc de trobada i fins i tot un lloc de residència per molta gent. Això també m'engresca. Una ciutat, deia, sostenible, mediambientalment, molt oberta al món, tremendament oberta al món. En alguns sectors, evidentment, capdavanters, s'han esmentat, potser indústries creatives, el disseny o l'arquitectura, el sector salut o bio, el sector oci, esport i turisme o altres, però a la vegada una ciutat que reté, que és capaç d'actualitzar els sectors més clàssics i més tradicionals. D'una manera actualitzada, certament, però que és capaç de... I que a més és que es donarà la gran part de la nostra... dels llocs de treball, de la riquesa, de la creació de producte interior brut, on el talent, si una ciutat on el talent sigui molt valorat i la innovació molt apreciada, i no només aquella innovació una mica rupturista, sinó la petita innovació constant sigui molt apreciada, molt valorada. I un tema que potser aquest surt menys en els documents, on els comportaments cívics, els valors convivencials i fins i tot, ara ho deia en Pep, els valors de la gratuïtat estiguin més presents. Jo crec que és absolutament necessari fer un bon diagnòstic de la nostra situació convivencial i de valors. Hi ha un treball que es fa cada 10 anys a fons, però cada any s'actualitza, que és l'estat dels valors a Europa. Ho fa la Unió Europea i aquí es fa un petit extracte que ho fa l'Observatori de Valors que fa el Departament de SADE de l'escola on treballo, de l'escola de negocis on treballo. Cal mirar-ho. El que ens està dient any rere any és que les tendències emergents estan passant d'un sa i positiu procés d'individualització, d'autonomia dels ciutadans, molt sa, importantíssim, i que ens allunya d'una visió col·lectivista molt empobridora, però ens estem anant amb uns comportaments d'un individualisme tan extrem que es considera natural per la majoria de la gent de menys de 25 anys, es considera natural i acceptable comportaments com intentar timar l'Estat, no pagar el transport públic, fer ús abusiu d'allò que és comú. No dic que sigui més o menys tolerat per un 10%, sinó més del 50% consideren que són comportaments comprensibles i acceptables. Això és un dels molts indicadors que, si analitzen any rere any com van canviant aquestes tendències, ens cridaria molt l'atenció i veuríem que en aquest tema dels valors és crític, és absolutament fonamental. I això també hi ha aquí un altre tabú que crec que hem de fer-ho fora per poder debatre'l amb tota naturalitat. El comportament humà funciona en gran part en base de les conviccions, i si no treballem els temes de les conviccions, si no és part del debat, part de l'educació, part de la cultura, doncs malament. No estic dient, i algú potser, com sap que soc cristià, diu que aquest vol tornar al nacionalcatolicisme. Mai, lluitaré per no tornar al nacionalcatolicisme. I també lluitaré per no anar
a la cultura de la Califòrnia. Jo he tingut l'ocasió de viure una mica d'aquella realitat i tampoc, però certament sí que m'agradaria tenir una societat en aquest tema com la finlandesa, la noruega, la danesa, la sueca, que són ciutats i països sencers que es plantegen els temes de les conviccions i dels valors d'una manera ampla, amb debat natural, sense que sigui tabú i que recuperant part de les seves tradicions religioses i al costat tradicions laiques, tradicions que permeten un diàleg que enforteix i que enriqueix moltíssim els comportaments ciutadans. Deia el Friedrich Nietzsche, que jo a la meva joventut el vaig llegir molt i no vaig entendre res, però me'n recordo una frase que després l'he visitada diverses vegades, que el que té un para què aguanta molts coms. Quien tiene un para qué, el vaig llegir en castellà, quien tiene un para qué aguanta muchos comos. Doncs nosaltres com societat, com individus, necessitem que aquest debat sobre el para qué sigui present. Acabo amb aquesta visió que per mi és molt important, de sostenibilitat, d'apertura al món, de mantenir els sectors tradicionals i combinar-lo amb els sectors punters, una ciutat atractiva pel talent, amb comportaments cívics arrelats, on la convivència ciutadana sigui un valor que desitgem que ens agrada, no que és un subproducte, sinó que és objecte de la nostra pròpia voluntat. El tercer punt que tenia, dit més enllà de la introducció i aquesta breu reflexió sobre la visió, era com mobilitzar. Una societat necessita sempre visió i necessita capacitat de moure's cap a aquella visió. No m'allargaré perquè ho he fet massa més del que volia, però volia parlar-vos en aquest apartat d'almenys tres qüestions. Remoure obstacles, i per mi un dels crítics és tota la no excel·lència. Em sap greu utilitzar la paraula, però s'ha de contextualitzar. Alguns punts de mediocritat que té el nostre sistema educatiu i que hem d'abordar amb urgència des de la preprimària, primària, secundària, formació professional i el sector universitari i fins i tot els doctorats, ahir hem d'entrar amb força, remoure els obstacles per una major, no dir ser excel·lents, ser una mica més excel·lents, ser una mica més avançar cap a unes millors quotes de qualitat. El tema de les administracions públiques, de ser capaços de també treure el coll d'ampolla, que és una administració no moderna, no actualitzada. Això en parlarem el que vulguin, perquè com saben molts ha estat gran part de la meva dedicació pública al llarg dels anys i crec molt que no hi ha ciutat, no hi ha àrea metropolitana, no hi ha país, no hi ha una realitat social en futur sense una molt bona administració pública, molt bona administració pública. Moltes vegades per calentar a discussions dic la diferència, no és veritat, però per simplificar-ho i calentar el debat, dic la diferència entre estar a un costat o l'altre de Rio Grande, al costat dels Estats Units o al costat de Mèxic, bàsicament és que una administració funciona d'una manera i a l'altre costat una altra. És una simplificació, però és per enfortir aquesta idea que les administracions són centrals en els països, absolutament centrals. El taco i l'ampolla són els comportaments ciutadans que comentava abans, però que no entraré perquè no em vull allargar més. Això és remoure obstacles claus. L'altre és fer possibles els canvis a curt. I ho hem de fer sense diners, amb molta intel·ligència i de manera molt selectiva, perquè no en tenim diners. Però si diem, home, tenim sectors que per nosaltres són claus, i són 5, 6, que no vol dir que deixem espai per tothom, perquè les estratègies emergents, un cert sentit positiu liberal de deixar que les coses neixin és central. Però també és cert que a vegades amb una competència de ciutats i de territoris a nivell global en cal tenir alguns elements d'especialització i ja els tenim. Doncs aquests 5-10 sectors, home, afavorir demanant que la universitat faci els màsters específics, els doctorats indicats, que no són molts diners per fer-ho, són pocs, que els centres de recerca tinguin un plus o són els que rebin els pocs diners que hi ha, que s'afavoreixin simposis internacionals, seminaris, una atracció de talent específic per a aquests sectors,
afavorir, portar els experts, convidar constantment les administracions públiques, convidar els experts en aquests àmbits, capital risk, orientat també en aquestes àrees que considerem importants, private equity pensat per consolidar sectors o afavorir determinat nivell d'exportació en determinats sectors. Això que costa pocs diners de manera selectiva, jo crec que ens pot ajudar extraordinàriament. Això seria no només remoure obstacles, sinó també fer possible els canvis a curt i després crear certament projectes engrescadors. I jo aquí és la part que m'anava a allargar més i no diré pràcticament res perquè ho hem publicat. Per mi ha estat un veritable orgull poder estar coordinant un bon grapat de projectes que són realitats necessàries per a la ciutat. Alguns dels que l'heu fet possible esteu aquí. És mentida que em vaig dedicar molt, vaig començar a dedicar-me molt i apassionadament, per desgràcia, per motius professionals, no vaig poder-me dedicar ni molt menys al que tenia que haver estat, però certament amb la dedicació que he tingut he vist projectes engrescadors molt selectius que poden ser esperonadors. Tenim temes en l'àmbit medioambiental, amb una sèrie de propostes normatives que poden revitalitzar el sector de la construcció, el pacte per la construcció que es va dibuixar en un dels projectes que pot permetre a aquest sector modernitzar-lo i fer-lo novament un instrument, no perquè sigui el 20% del producte interior brut, però sí perquè sigui el 4 al 6% del producte interior brut i sigui molt més modern, molt més tecnificat, aportant el tipus de construcció que requerirà el futur. Tenim el tema de lligar, el projecte preciós de lligar els centres de recerca d'excel·lència amb les petites i mitjanes empreses, que és un projecte preciós que em porta a enguixar, el bon grapat de projectes que en Santa Cana dia a dia ha perseguit perquè siguin una realitat. Deia, remoure obstacles, fer possibles canvis a curt, tenir aquests projectes esperonadors, però certament al final cal un projecte global i compartit per les administracions públiques, locals, metropolitanes i de país, del conjunt d'Espanya i fins i tot europees. Necessitem un projecte molt més ample. I això passa per una dinàmica política que no en tenim. Però situacions com la nostra les han passat molts països, no són noves. Situacions de crisi profunda com la que tenim s'han passat en molts països. I per desgràcia, jo quan estava als Estats Units vam tenir que rescatar alguns països, quan estava al BID, que és com el Banc Mundial però per Llatinoamèrica, doncs vam tenir que rescatar països que estaven en situacions com la que tenim ara. I els països se'n surten. I el nostre encara més. I la nostra àrea metropolitana encara més se'n pot sortir. Ara, els intel·ligents ho han fet d'una manera molt millor i per això estan on estan. No sé si coneixen un professor de la Kennedy School, Dani Rodrik, que ha treballat molts temes d'institucions i desenvolupament. I va analitzar quins eren els països que després de les crisis sortien enfortits o no, o sortien més aviat empobrits. I ell deia que la qualitat de les institucions és crítica per això. I estava pensant bàsicament en institucions públiques, no en el sentit de Glassnord, de normes, etc., sinó en el sentit organitzatiu. A veure, i ell posava alguns exemples, bàsicament havia treballat a la situació holandesa i altres. Però tenim un cas que va patir extraordinàriament, que va ser Finlàndia, amb una crisi monumental, o Suècia, i que són moments en els quals el conjunt de les forces polítiques van dir a curt no ens posarem d'acord, perquè tu ets el meu enemic, però parlant a 10-20 anys, no sé ni si jo estaria al teu costat o ja no hauré deixat la política. O sigui, en aquell moment, a més de tots calvos, els homes, doncs tots probablement no enemics, no adversaris, almenys políticament. Llavors es van obligar a pensar a 15-20 anys, dir què és allò mínim, clau, que hem de fer, sigui el que sigui al davant del govern. I es van posar d'acord amb això, i no és tan difícil. Jo esperaria certament a nivell local, metropolità, a tots els nivells, la possibilitat real de tenir aquesta reflexió i aquests punts claus que es posarien tots d'acord. Això seria mobilitzar per mi. I acabo dient, com sempre que fem aquestes reflexions, al final estem apuntant en una altra, jo crec que precisament el gran risc que tenim com a societat és la desresponsabilització. Per mi aquest és potser el més important. Al final, els canvis socials
evidentment que tenen catalitzadors, que tenen un cert lideratge públic, fins i tot privat, però al final els canvis socials són els canvis de comportaments de tots els conjunts dels ciutadans. O sigui, els que esteu aquí en la presa de decisions quotidianes, en les vostres empreses, als centres de recerca, a les vostres universitats, són centrals, són els que fan societat al final, els milers, milions de petites decisions que emprenem. I jo crec que això, recordo un llibre també, ja que en Roig ha citat molts llibres, Lideratge sense respostes fàcils, que és de Heifetz, és un professor, un expert en lideratge, diu, en situacions com les que teniu, diu, no mireu cap en fora, mireu cap en dintre i què podeu fer. O sigui, allò la frase famosa de Kennedy, que no la repetiré perquè ja és un tòpic. I venia a dir, la bona política és aquella que torna als ciutadans la seva pròpia responsabilitat. I si no canviem, si no actuem dia a dia amb petites millores d'autoexigència, de més qualitat, etc., malament. I acabo fent una mica un reconeixement molt volgut i molt desitjat per mi, que és el Pla Metropolità, tot l'equip de Santacana, que avui he vist un parell, però tampoc són gaires més. Ja me'n recordo que un van dir, escolta'm, això del Pla Metropolità deu ser d'aquests llocs que és un xollo, deuen haver un centenar de senyors apoltronats i tal. I dic, mira, jo quan vaig apropar pensaven que era un bon grapat de gent per la quantitat de coses que feia. Em vaig apropar allà, hi havia 3 i al cabo, però és que no hi havia més. I vaig dir si hi havia altres oficines i no n'hi havia més. O sigui, està aquest senyor, 2 més i un petit equip administratiu, molt petitet. Doncs, bueno, vull reconèixer perquè maneres de fer com aquestes, amb pocs recursos, molt mobilitzador, doncs són un exemple. I vull agrair-los aquest exemple, aquesta feinada que han fet, i recordant això, desitjant que el canvi, com també és típic i tòpic, com deia en aquest cas Gandhi, comenci per la nostra actuació quotidiana. Doncs ànim, un pèl d'optimisme i moltíssimes gràcies. Bé, moltes gràcies per les dues intervencions. Crec que s'han posat sobre la taula unes reflexions que no són habituals en els mitjans de comunicació i per tant són molt d'agrair. Una cosa, tenim un quart d'hora, 20 minuts, però més que per debat a mi m'agradaria sentir idees i sentir coses. Com que som grans una mica, ens descuidem coses. El Carlos Sada s'ha descuidat la cartera avui, n'ha tingut que pagar el taxi. Jo m'he descuidat el rellotge, però bàsicament m'he descuidat una altra cosa també al començar, que és que aquí tenim 2 persones que en aquesta etapa que avui més o menys que està acabant, doncs que van jugar un paper important, perquè de fet van ser els que van començar, no vaig començar jo. I el Francesc Reventós, que està aquí sobre la taula, que ell va ser la idea del Pla Estratègic de Barcelona, va sorgir d'ell precisament, i també el Manuel de Forn, que llavors feia una cosa que avui hauríem de ser capaços de repetir, que és que ell es portava el pla d'una administració pública i nosaltres portàvem el pla del partenariat. És bastant semblant a el que hauríem de fer avui entre una àrea metropolitana i una societat del Pla Estratègic. Bé, agrairia els comentaris. Potser que comencéssiu vosaltres, que ja que sou a veure com heu vist passar els temps aquests. Agrairia potser comentaris curts, perquè si no, no tindríem temps, i com que hi ha molta gent que m'hauria de sentir, doncs estaria bé. No és un atracament. Home, això sí que és agafar per sorpresa i haver d'improvisar. Però només dic que m'han agradat moltíssim les dues intervencions, sobretot per una cosa, i seré molt sintètic. Estem en una profunda crisi, no solament econòmica, sinó política, social, institucional, territorial, i el que és més important, moral. Però malgrat això, que és una realitat, hi ha hagut un to a la taula de que si volem en podem sortir. I aquesta és la lliçó que jo m'enduria avui. Sortir-ne no depèn dels altres, depèn de nosaltres. I si treballem tots en ferm, amb voluntat de sortir-ne, i cada un de nosaltres assumim les nostres responsabilitats, creiem que en sortirem. I com que aquest ha sigut el to que ha donat la taula, jo volia recalcar i agrair-los que hagin donat aquest to, perquè el que necessita Barcelona, el que necessita Catalunya, el que necessita Espanya, el que necessita Europa i el que necessita el món és, davant d'aquestes adversitats, buscar amb un cert optimisme realista les sortides. El Francesc aquí ja va... No, jo estava, quan es parlàveu vosaltres, i per no repetir el mateix, estava intentant reflexionar com havia evolucionat la visió o la idea partint de Barcelona metropolitana en tot aquest temps. És a dir,
La imatge de Barcelona, aquesta que heu dit la marca mundial, es crea sobre 3 conceptes claus, que és un urbanisme pensat pels ciutadans i no per l'especulació, un lideratge públic de la modernitat i de la internacionalització i un reforçament d'una cultura amb caràcter internacional. Aquests són els 3 temes de cultura moderna, diguem. Aquests són els 3 temes que van definir d'una manera o altra la primera visió de... Aleshores, ara ens trobem com? O en una situació de crisi, però evidentment hauríem de reflexionar el nostre pensament sobre l'urbanisme. Jo penso que aquest salt a les Smart Cities no és l'evolució natural d'aquest urbanisme, penso que és una altra cosa que no té res a veure. El tema del lideratge públic i sobretot d'aquest lideratge públic sobre la modernitat i sobre la internacionalització i el tema, evidentment, de tornar a posar la cultura en el sentit més ampli, no només la cultura tipus negoci, sinó la tècnico-científica com a factor emergent. Jo crec que aquests 3 temes, que una mica lligant amb el que heu dit, serien els d'intentar recuperar per tenir una visió metropolitana. I sobretot en aquest sentit hauríem de fer una altra cosa, que és que haurien de ser les ciutats metropolitanes i no la ciutat central les que aportessin un lideratge per explicar des del punt de vista metropolità què es vol. Perquè fins ara tot és la ciutat gran exportant i les ciutats petites intentant col·locar terrenys ben col·locats per poder fer negoci, però no tenen res a veure amb la lògica interna de cada una de les ciutats. Gràcies. Al final podeu introduir per fer breu, però m'agradaria més sentir. Hi ha un alcalde que ha fet referència, no? Bé, bon dia. Jaume Bosch, alcalde de Sant Boi. Com a alcalde d'una ciutat metropolitana, jo crec que som aquí precisament perquè creiem en la Barcelona metropolitana i jo crec que aquestes petites ciutats al voltant de Barcelona el que hem de fer és sumar projectes. No des de l'anonimat, sinó des de les fortaleses pròpies. Jo crec que nosaltres podem aportar uns valors de petita ciutat, que és molt important, aquests valors de la proximitat, aquests valors de la tranquil·litat, això que es parlava de Barcelona encara està més evident a les petites ciutats, perquè la gent es coneix, etc. Per tant, aquesta Barcelona de 3,5 milions d'habitants, jo crec que té en aquestes petites ciutats del voltant de Barcelona una gran riquesa. I és cert que moltes vegades ens hem arrepenjat de dir bé que tiri Barcelona, però jo crec que cada vegada menys, i aquestes ciutats, petites ciutats o grans ciutats, el que busquem és també les fortaleses de les nostres ciutats per enfortir aquest pla estratègic metropolità. Per exemple, des de Sant Boi estem liderant tot el tema de la salut mental, que no fem pas com de Sant Boi al món, sinó és de l'àrea de Barcelona, però no tancats a l'àrea de Barcelona, sinó, com molt bé deia el professor Roig, de Barcelona té 29 milions d'habitants. No ens podem fixar ja només en els 3,5. I per tant, aquesta mentalitat de no visió petita, sinó visió mundial, fins i tot des de petites ciutats, però amb una visió des de Barcelona, crec que és el futur. És el futur perquè tenim aquestes fortaleses, que comentava també en Carles Losada, de valors i aquestes fortaleses que avui dia en moltes parts del món, o en quasi totes, són impossibles de viure. I aquí ho tenim i no ho podem perdre. I des de les petites ciutats podem fer un gran paper i el volem jugar i per això som aquí. Gràcies. A destacar, bon dia a tothom. Jo per mi crec que tenim dues fortaleses. Una primera és que jo diria que és la satisfacció, l'orgull de pertinença amb aquesta àrea metropolitana. Jo crec que sense arribar a la vanitat, que és una que hauríem tingut el risc, i jo crec que no s'ha caigut amb això i no s'ha de caure. Aquest orgull i satisfacció íntima, jo crec que això és molt bo perquè t'ajuda a mirar cap endavant. I una altra és que sempre que es plantegen coses es plantegen conjuntament amb l'iniciativa privada, amb l'empresa. I això sí que tira les coses endavant. Jo crec que fer-lo només, el privat, a vegades es troba, com dèiem, sense l'administració a vegades és difícil, però també una administració que no pensi en l'economia real tampoc pot fer les coses que funcionin tan acceleradament. Jo crec que són dues fortaleses que hem de mantenir i que per nosaltres són molt importants.
Qui més s'anima? Ja he fet animar els començaments, ara... Allà. El Sergi Ferrer Salat, que va presidir unes comissions importants en el camp de la sostenibilitat. Tres reflexions. La primera és que, efectivament, com deia el Carles, del Pla Estratègic Metropolità de Barcelona hi ha hagut un compromís de la societat civil molt important, perquè, com tots sabem, els responsables de cada una de les comissions ha sigut gent absolutament del món del teixit empresarial, de la societat civil, que han destinat desenes d'hores a contribuir per passió i per il·lusió per la ciutat envers aquest pla, i en aquest sentit jo crec que dins aquest concepte, com deies del Kennedy, a veure què podem fer pel país, etc., hi ha hagut una implicació. Hi ha hagut una implicació molt clara i, òbviament, moguts exclusivament pel desig que Barcelona tiri endavant. I clar que es pot dir no ens podem queixar permanentment dels governants, però en aquest cas el motiu principal, jo crec que absolutament indiscutible, de la paràlisi i de la frustració parcial que genera aquest pla és la incapacitat del governant d'anteposar l'interès general de l'àrea metropolitana per sobre dels interessos partidistes. I això és un tema extraordinàriament greu que el Francesc, afortunadament, ha denunciat en múltiples ocasions i que crec que s'ha de deixar sempre absolutament de relleu. Aquest pla necessita un impuls molt important i ara per ara, per desgràcia, malgrat propostes molt fermes de gent extraordinàriament capacitada en cada un dels camps, no ha tirat endavant perquè, en essència, no hi ha hagut la fermesa ni la voluntat política ni el grau de compromís imprescindibles per tirar això endavant. I això és un tema que s'ha de denunciar perquè és molt greu i molt preocupant. I, per desgràcia, jo no veig a curt, mig plaç, cap previsió que això canviï, que hi hagi una inversió de la tendència. I això és un tema molt preocupant, molt preocupant. Després, Carles, hi ha hagut un moment que parlaves del medi ambient o de la sostenibilitat mediambiental. No sé si has dit que Barcelona és un referent o que Barcelona ha de ser un referent. Ho he comentat quan parlava de la meva visió. O sigui, volia que... Volies. D'acord. Llavors no entraré en detalls perquè saps que Barcelona en aquest sentit és un desastre des del punt de vista mediambiental, no? I té múltiples deficiències i, una vegada més, insuficient voluntat política per tirar endavant i fer que realment Barcelona sigui un referent. Estem al rànquing 298 dins el rànquing del Brookings Institution. Si agafem, per exemple, un altre rànquing, que és l'estudi AFECOM, que és el més important que s'ha fet mai de contaminació atmosfèrica a Europa, Barcelona, en aquest cas, no és la 298, sinó que és la tercera, que presenta més contaminació atmosfèrica en partícules de suspensió de 2,5 i 10 micres, que són les que entren a les vies respiratòries i les que fan malbé la salut de la gent, i això, igual que a Xina o a Pequín han sigut l'ambaixada americana els únics que han tingut l'osadia de denunciar aquesta contaminació atmosfèrica, aquest és un tema que s'ha proposat diverses vegades i una vegada més no hi ha hagut voluntat política per no crear alarma social. Està molt bé no crear alarma social, però alhora la gent quan passeja i fa esport pels carrers de Barcelona estan, més que beneficiant la seva salut, posant-la una mica en l'aire. Aquest és un altre tema. Es podria parlar de molts altres, però no m'extenderé. I després, Carles, si em permets, amb tot l'apreci, faria una petita puntualització. Barcelona és una ciutat molt coneguda arreu del món que atreu masses de turistes. El Barça ajuda, però també el Manchester United el coneix absolutament tothom arreu del món i poca gent hi va a Manchester. També el Bayern de Múnich és conegut arreu del món i poca gent hi va a Múnich com a turisme. Òbviament hi ha una sèrie de valors a Barcelona, com és la seva arquitectura, és el seu clima, és els Jocs Olímpics, no oblidem mai, òbviament, el paper, perquè realment Barcelona dona el gran pas endavant en quant a prestigi i capacitat organitzativa a través dels Jocs Olímpics. O sigui que el Barça és molt important, però el que realment fa que Barcelona tingui l'atractiu turístic en tant que motor de creixement, òbviament, són molts altres factors que van més enllà del Barça. Només, perdona, Carles, però aquesta puntualització, perquè com veig que la gent del Barça té tendència a apropiar-se d'aquest concepte, Barcelona té moltes virtuts i no oblidem, insisteixo, els Jocs Olímpics, que va ser el gran punt d'inflexió. Ja està. Gràcies. Sí, bon dia. Amb la línia de la darrera intervenció i tenint en compte el títol de l'esmorzar, a mi m'agradaria manifestar potser un accent que seria clau per intentar veritablement donar un pas endavant. I ara què? I em refereixo al que històricament aquesta ciutat, aquest entorn metropolità, aquest país-ciutat ha fet bé, que és des del consens i la lleialtat amb els seus propis valors i fortaleses, rellegir el seu passat.
Aquest segurament seria l'element clau de l'èxit de Cerdà, aquest segurament seria l'èxit del projecte olímpic, rellegint el llegat de la ciutat, aquest segurament seria l'èxit de projectes com el 22 a Roma o altres grans actuacions que han estat exitoses pels 3 punts que el Manel Laforn abans comentava que havien generat la imatge, la visió d'aquell pla estratègic incipient que va permetre a aquella Barcelona gris saltar i situar-se al món. Em refereixo, doncs, a la necessitat de rellegir sense tenir que malbaratar el lectiu o el llegat per qüestions de mirada a curt termini, mirada política a curt termini. S'imposa per la situació en la que estem i s'imposa pels reptes de futur i els compromisos amb la gent aquesta relectura constructiva, positiva, a partir dels actius. Jo soc un usuari setmanal de l'aeroport, treballo més a fora que no pas aquí, i em sembla terriblement trist veure com estem malbaratant aquest prestigi que encara té Barcelona, els seus potencials, justament perquè no trobem l'encaix entre la continuïtat històrica dels projectes, i no dic política, dic històrica dels projectes, i un futur que pot ser extraordinàriament positiu si a part de les grans inversions pendents i altres decisions, sobretot la força social a petita escala es mobilitza amb una direcció compartida que espero que el Pla Estratègic Metropolità sigui capaç d'encapçalar. Moltes gràcies. Molt bé. Si hi ha algun altre, si no, com que falten 4 minuts aquí, el senyor Joaquim Coello, quasi que diríem que seria l'última. I em sap greu, però és que aquí estem a la seu. Molt ràpidament. A veure, si és veritat que la col·laboració públic-privada és fonamental pels desenvolupaments urbans i ciutadans, jo crec, i faig un comentari, crec que darrerament és la part pública la que més falla, per moltes raons, però crec que és la part pública la que més falla, i jo crec que la nostra ciutat està... Això és palès, hi ha deficiències claríssimes que no es fan per les raons que siguin, però pel conjunt públic. Per exemple, en citaré 2, corredor mediterrani, independència d'operació de l'aeroport, gestió de les universitats públiques, aquests 3. Són 3 problemes importants públics. Si llavors el futur és sobre un entorn més gran, hem de parlar d'una zona d'influència de 29 milions d'habitants, la complicació pública augmenta, perquè estem en règims diferents, estats diferents, entorns diferents. Com ho farem? Hem d'inventar un altre model, perquè si la col·laboració públic-privada és el que ens fa funcionar i anem amb un entorn més gran i el públic encara se'ns complica més cara, no veig la solució. Molt bé, doncs si no sembla deixaria la paraula per tancar aquell altre, primer Carles Sá i després el Pep. Fem el revés, no? Molt bé. Doncs jo crec que... A veure, tens que dir moltes coses. A mi ja que anàveu parlant m'he apuntat la tira de coses, no val la pena. Voldria 2, molt breus. Un és saber combinar l'orgull de pertinença, que és clau, perquè l'orgull de pertinença et dona força, et dona vitalitat per poder fer coses, amb l'apertura a la realitat externa. Jo crec que les societats difícilment canvien. En la teoria de gestió del canvi, el John Kotter diu que cal crear un cert sentit d'urgència en un determinat moment i una claretat d'orientació, perquè si no la gent no es mou. Has de sentir-te incòmode, tenir clar cap on vols anar i que la trajectòria més o menys sigui bona, perquè fallen qualsevol d'aquests elements. Si estàs bé, no et mous. Si on has d'anar és encara pitjor, no aniràs, i si encara que sigui molt bo i et treus incòmode, al camí dius em quedo pel mig, tampoc vaig. Doncs jo crec que en aquest punt de partença hem de combinar aquest orgull, que ens permet tenir confiança per caminar, amb obrir les portes, les finestres a la realitat externa. Si un surt de Barcelona es dona compte que totes les ciutats estan fent coses extraordinàriament bones. I hem de tenir aquest element d'orgull amb aquesta capacitat de dir vigilem, perquè la gent no és tonta en el món, hi ha ciutats molt bones, hi ha plans estratègics molt bons, i hem de saber obrir les finestres i veure'ns, i no passar la depressió, sinó de dir, amb el que tenim, doncs d'endavant, però sabem que aquell fa això, aquell fa l'altre, saber què està passant. Només volia dir aquesta pinzellada, i l'altre és que volia acomiadar del pla estratègic, que ha estat un plaer treballar amb tots vosaltres, i aprofito per tornar-ho a dir, res més. Molt bé, gràcies. Pep. Comparteixo moltes de les reflexions que s'han fet, però només vull agafar una mica el punt del Coello.
A mi em preocupa en aquest moment, és veritat, jo crec que s'ha dit aquí, tot podríem dir, el govern públic. I vull citar-ne una que em preocupa, perquè em sembla que és bastant greu, que és que tinc la impressió que, amb la línia aquella que deia que potser les ciutats són més importants del que pensem i que seran més importants, estic veient una dinàmica del govern espanyol quasi bé intentant s'apoderar dels governs locals. És a dir, arribar a una situació en què el govern central, el ministre d'Hisenda vol fer d'interventor dels municipis, la vicepresidenta vol fixar els sous dels alcaldes, i sembla que el president de govern, que no li deixen ser president de govern perquè tenim una presidenta alemana, sembla que vulgui ser alcalde de tots els alcaldes. Bé, això jo crec que pel futur aquest de la col·laboració público-privada és nefast, és a dir, quan estava dient el partenariat públic-privat, hi ha una cosa que és evident, que és aquesta col·laboració que es té que fer quan hi havia una part provocadora i utòpica de dir canvi d'escala, anem a una cosa més ampla, has fixat el corredor mediterrani, és a dir, probablement aquest és un dels que podríem defensar més àmpliament, amb una coalició una mica més ampla. Amb altres coses, jo crec que es té que buscar una mica l'àrea econòmica funcional on es pot produir aquesta aliança entre la societat civil i els governs locals. Això no es té que perdre. Ara, si ens desapareix l'autonomia dels governs locals, tampoc hi haurà col·laboració público-privada. Em fa molta por que aquesta col·laboració es perdi si realment es trenca una mica la dinàmica que hi ha hagut amb els temes d'autonomia local. Jo el mateix dia que s'estava aprovant aquest decret, que no sé si com en deien, de sostenibilitat i racionalització o alguna cosa així, i explicaven com fixarien els sous dels alcaldes, estava a Liverpool amb el cap de l'oposició de Liverpool, i aquesta li agradarà a l'Ossada, i em va explicar com fixaven el sou del cap de l'oposició a Liverpool. I resulta que allà el que fan és, una vegada han fet l'estructura i tot això, defineixen les funcions, i ve una empresa externa i diu quantes hores tenen que dedicar i quin sou tindran. Home, això em sembla que és bastant diferent de la fixació del sou i probablement va en la línia bastant de més eficiència, i el cap de l'oposició, no sé si és positiu o no, però dedicava unes certes hores intensivament, els hi remuneraven bé en funció del seu currículum. Jo no sé si tots els alcaldes de totes les grans ciutats d'Espanya tenen que cobrar el mateix en funció del seu currículum. Això em sembla que era molt positiu i es veia obligat també a tenir altres feines, però eren compatibles, obertes, i la cosa tenia un cert sentit per un cap de l'oposició que potser tampoc no tenia que ser full-time, però per veure una mica la diferenciació entre la manera com s'està gestionant l'administració pública en altres països. Moltes gràcies a tothom. Jo volia acabar només amb quatre punts. En primer lloc, us volia dir, jo crec que a Barcelona no som tontos. En general estem molt al corrent del que està passant al món. El que ens ha dit avui és extraordinari, però ho coneixem, ho analitzem, hi ha experts que en saben, hi ha tècnics que en saben tot això. Tenim també, com deia el Carles, tenim molts actius, moltíssims, jo soc el primer que dic, tenim des de plataformes tecnològiques, uns centres de recerca que estan aquí que són increïbles, escoles de negoci, universitats, tenim empreses grosses, tenim empreses mitjanes, tenim unes coses extraordinàries. I tenim també una cosa molt important, que això des del Pla ho hem constatat i ho constatem avui, que hi ha un compromís sense cap mena de condicions de molt bona part de la societat civil i de la societat també, certs polítics també, això és veritat. Tu crides i estan 2 anys treballant en comissions que presideix el Sergi Ferrer Salat o el Sergi Florença, que ha sigut secretari de Relacions Exteriors de la Comissió Europea, o la Montse Vendrell, o un CEO com l'Oriol Guixà, que ha posat projectes. O sigui, tenim una sèrie de coses importants i tenim projectes. Llavors aquí, home, jo el problema que ho poso sobre la taula i que el deixo aquí amb tota la franquesa és que aquí ens està fallant alguna cosa, que no sé què. Suposo que el Sergi Ferrer Salat ho ha encertat bastant, que ell ho pot dir més clarament que jo, però en aquest cas sostinc la seva idea, perquè realment jo tinc els meus dubtes de que no ens falli el que ha d'ajuntar una maionesa que tenim l'oli, tenim els ingredients importants i, per tant, com deia aquí, si volem en podem sortir, però n'hem de voler. Moltes gràcies, doncs, i fins al pròxim. Vale, d'acord, gràcies. Tinc ganes d'un dia... Igualment.
Hombre.